El Museu de Cardedeu va obrir ahir a la nit les portes del seu magatzem. D'aquesta manera commemorava el Dia Internacional dels Museus des d'una perspectiva inèdita per molts cardedeuencs. A banda d'observar les peces que s'hi guarden, els visitants també van presenciar el procés que viu qualsevol objecte des que arriba al magatzem fins que s'exposa a les vitrines del museu. Aquest any el lema que l'ICOM ha marcat com a Dia Internacional dels Museus és els museus i la sostenibilitat. I aquest ha estat una mica el motiu pel qual ens ha animat a obrir el magatzem, no? I explicar una mica les sales de reserves, què és el que es fa, perquè pensem que el tema sostenibilitat també és important amb la feina que es fa dintre dels magatzems i sales de reserva. La feina dels museus és conservar i després una molt important que és la de divulgar, que la gent ho conegui. I una jornada com avui trobo que és molt bona i sobretot pels nens, perquè vegin que en un museu no només es guarden coses velles, sinó també s'estudia, es treballa molt i bé, doncs és una manera doncs, de conservar el nostre patrimoni. Doncs m'ha agradat molt. Jo estic una mica animat amb el tema de restauració i tenia molta curiositat per veure tot aquest magatzem i he après molta cosa molt interessant. Una trentena de cardedeuencs de totes les edats van gaudir de la visita pel magatzem.